crema a la Montse, no? que ens parla també una mica què podem fer des de, com a alcaldessa de Berga, que és, no? Què podem fer des dels municipis, que a vegades és allò que tenim més a prop, no? L'Anna ha dit que tenim coses a fer, doncs què podem fer, no? la gent més normal i corrent des de els que no estem, els que no som parlamentaris, això que podem fer des del carrer, com podem actuar, no? per intentar tirar endavant l'independentisme, no? A nivell de principal i també a nivell de Països Catalans, no? Sí, se sent? Val. Bon dia a tothom. Sí, potser sí. I així. Fugim de la calor. Bueno, això, doncs bon dia a tothom. Gràcies doncs, per convidar-nos avui a participar d'aquest debat. Jo crec que abans de, no, de parlar una mica doncs, de quins són els passos que podem fer des dels municipis per travar diguem-ne, doncs, el procés de ruptura amb l'estat espanyol i per treballar-lo, és important també entendre una mica el concepte de les candidatures d'unitat popular, el motiu pel qual doncs, treballem també des de la via institucional, una de les moltes altres vies amb les quals també es treballa des de l'esquerra independentista, i en aquest sentit penso que és bàsic entendre, no, quines són o més o menys doncs, quines són aquelles premisses que ens marquen doncs, aquesta acció institucional que portem a terme des dels ajuntaments. No? En primer lloc, bueno, jo n'he marcat unes quantes, que són també algunes que ja tenia incorporades prèviament, però altres que també són fruit doncs, de l'experiència que hem viscut doncs, aquests darrers mesos treballant doncs, al si de la institució, entre les quals doncs, nosaltres entenem doncs, que el municipi doncs, és el marc primari, diguem-ne, és el lloc més immediat per poder fer i exigir canvis reals en la vida de les persones i, per tant, un espai idoni per a diferents processos de transformació i per realment aplicar aquests programes dintre del que és doncs, l'àmbit institucional. Entendre també, i aquesta és una cosa que sempre reitero, no? Doncs que el poder real no es troba en cap cas a les institucions i que, per tant, doncs, ja també seguint una mica el fil doncs, del que l'Anna i el Manuel parlaven, doncs, el poder real es troba al carrer, es troba al poble, a la base, i per tant doncs, aquesta és una concepció que hem de tenir molt clara o que jo entenc que com a candidatura també marca una mica doncs, el perfil de no ser un partit convencional amb una única finalitat que sigui, per exemple, doncs, la de guanyar unes eleccions, perquè en aquest cas doncs, nosaltres entenem que aquesta no és en cap cas la finalitat de la candidatura. Per altra banda, doncs, l'Ajuntament també és un espai important que ens dona la possibilitat de generar diferents altaveus i per poder doncs, diguem-ne, doncs, impregnar de contingut polític tot allò doncs, que ens envolta i que a més doncs, forma part de la nostra vida diària. Per altra banda, doncs, l'institució diguem-ne, municipal és molt més permeable a aquestes lògiques populars perquè hi ha diguem-ne, doncs, una correlació diguem-ne, de treball diari amb el qual doncs, tot allò que estem duent sobre la taula té un rostre darrere, per molt que a nivell de Parlament també tingui rostre, a nivell municipal és molt més proper i per tant doncs, és molt més permeable doncs, a poder capgirar doncs, aquestes lògiques. Per altra banda, doncs, també la voluntat de situar els ajuntaments a l'oposició del poder real. Entenem que l'oposició del poder real no és la bronca o la típica bronca parlamentària o plenària que hi pugui haver en un municipi, en un ajuntament o en un parlament, sinó que forma part de l'establiment d'aquest poder popular que ha d'haver partint doncs, des de la base i no des de la institució, com deia. Per altra banda, també és un pilar fonamental de treball quotidià, i és a dir, que et proporciona la possibilitat doncs, de poder treballar també doncs, amb les entitats, les associacions i tothom des de la base, de treball quotidià, de treball doncs, dut directament a terme doncs, des d'aquesta base que comentava. I per altra banda, doncs, també bàsicament doncs, un espai per la construcció nacional. Molt sovint, i més darrerament, no? Veiem doncs, com l'espai de construcció nacional, potser de construcció nacional dels Països Catalans, va quedant una mica doncs, disseminat precisament a causa doncs, del procés que està vivint ara mateix el Principat de Catalunya, però a més, vull dir, i un exemple molt clar, aquesta setmana passada miràvem a Berga doncs, cartells antics que s'havien fet sobre de la Diada, no? I la Diada de l'11 de setembre, veiem com als anys 80 mantenia encara el mapa dels Països Catalans en tots els seus cartells. A dia d'avui això no passa o en tot cas ha acabat sent una entitat eminentment folklòrica que nosaltres no la voldríem immiscuir en aquest àmbit perquè l'entenem com un subjecte polític real que a més la dreta espanyola té molt clar quin és aquest subjecte polític i entenc que també ja seria hora que precisament doncs, nosaltres com a militants
hauríem d'entendre també que és moment també de treballar i de construir estructures reals de construcció nacional als Països Catalans, més enllà de, evidentment, el que s'estigui vivint ara mateix a nivell de Principat de Catalunya. Per altra banda, m'agradaria parlar també una mica de la irrupció de les candidatures d'Unitat Popular en els ajuntaments i de com aquestes capgiren una mica el que fins ara en teníem com a política municipal, o fins ara en teníem que eren els càrrecs públics que participaven dels diferents ajuntaments. I en aquest sentit, nosaltres entenem el dret a l'autodeterminació no només com un dret que se situa exclusivament en un àmbit geogràfic, sinó que va molt més enllà, que ha de també ser un dels eixos de superació del capitalisme, per exemple, o també un dels espais des dels quals treballar a través d'aquesta xarxa de treball a nivell popular i de transformació real, que és el que entenem que des dels municipis podem fer. Per altra banda, una de les qüestions que sovint ara mateix, i a més encara en els darrers mesos, s'apel·la a la desobediència per part de les candidatures d'Unitat Popular, que és una de les tasques precisament que des dels municipis es pot treballar perfectament per tirar endavant amb aquest procés de ruptura que està havent amb l'Estat espanyol, o que hi ha d'haver de forma imminent amb l'Estat espanyol, passa precisament perquè moltes vegades també hem d'entendre que hi ha qui vol modular el nostre llenguatge, un llenguatge que també és nascut precisament de les lluites que s'han dut a terme en el decurs de molts anys de treball i de lluita al carrer. I en aquest sentit, quan parlem de desobediència, molt sovint s'ha volgut entendre que allò que estàvem fent en l'àmbit desobedient o en la pràctica desobedient era només una voluntat, diguem-ne, de postureig o de voler, no sabria com dir-ho, sobreactuar en una èpica d'algú davant d'una certa actuació. Nosaltres entenem la desobediència com una praxi política diària que s'ha de continuar duent a terme absolutament sempre, i en aquest sentit no és només ara, perquè hi ha el procés de ruptura o perquè s'està treballant aquest procés de ruptura amb l'Estat espanyol, que hi ha d'haver aquesta pràctica desobedient, sinó que forma part de qualsevol canvi que es vulgui produir. En aquest sentit, entenem perfectament que la desobediència ha de ser un camí i, per tant, és l'únic camí. Entenem que la legalitat vigent, la legalitat establerta, no dona marge a canvis profunds reals que suposin la transformació que com a poble ens mereixem, i en aquest sentit la desobediència no forma part només d'aquesta acció efímera que fem en aquest cas concret, sinó que forma part, i com ja he dit abans, de la praxi política que hem de dur diàriament a sobre. En aquest sentit, no només també integrar el que és la desobediència en l'àmbit nacional, sinó que tenim sobrats exemples, i no cal parlar, per exemple, de Rosa Parks, per exemple, no per menys tenir-ho, sinó perquè tenim exemples de desobediència dins dels Països Catalans, molt més propers, a nivell local, que s'han desenvolupat al llarg del temps i que a partir d'aquí precisament és des d'on s'han pogut produir canvis reals i transformacions que han suposat una millora per la vida de les persones, a banda que evidentment la desobediència ha de ser també una acció que evidentment gairebé és una obligació quan s'estan menys tenint els drets, s'està menys preuant tot un poble, i quan a més el caràcter, diguem-ne, dels estats que oprimeixen en aquest cas els Països Catalans és absolutament antidemocràtic. Per això, aquesta és una de les tasques precisament que des dels municipis podem treballar. Per altra banda, també, a banda de la institució, del que és estrictament de caràcter institucional, nosaltres entenem que precisament la independència s'ha de vestir des de la base, i en aquest sentit nosaltres hem de ser només el mur de contenció de totes aquelles polítiques que es volen generar a nivell institucional, o que el poder real, i acompanyat d'aquesta legalitat vigent que abans comentava, volen, diguem-ne, fer avançar. En aquest sentit, els programes que presenta la candidatura d'Unitat Popular són precisament per fer de mur de contenció de totes aquestes polítiques neoliberals que ens porten a l'absoluta despossessió com a classe treballadora, però és que a més sí que es pot dir classe, jo penso, ja és evident. Llavors, en aquest sentit, hem de ser aquest mur de contenció, però a la vegada fomentar, participar i ajudar a desenvolupar autèntics processos de transformació real que sí que s'estan duent a terme des del poble. I en aquest sentit, nosaltres, la nostra independència que apel·lem, aquest dret a l'autodeterminació que apel·lem, no només l'apel·lem en l'àmbit nacional, sinó que també en tots aquells afers amb els quals dirigim les nostres vides, i en tots aquells afers als quals té a veure la nostra vida i la nostra dignitat com a persones. I bàsicament això vindria a ser una mica
el que podem treballar a nivell municipal, tot allò que entenem que també s'ha d'entendre i s'ha de comprendre amb la seva estructura i amb tot el seu ventall d'accions que es duen a terme des de les candidatures. I vaja, no sé si teniu alguna qüestió o com ens fem un debat així més, el que vulgueu.